Hola, em dic Juanjo, soc barman i vinc convidat per els meus amics de VilaWeb per preparar-los un còctel per celebrar el 200 aniversari de la publicació de la paraula còctel al diari The Balance de Nova York. I per celebrar-ho prepararé un còctel molt fàcil de fer a casa i amb ingredients molt fàcils de trobar. Són la ginebra, el vermut sec, el vermut vermell i un cop d'angostura. És un còctel d'aperitiu, molt bo per prendre abans de dinar, abans de sopar. Per preparar-ho, seguint els següents passos. És primer tenir les copes en fred, tot té que estar molt ben fred, molt fred. Després tenim el got mesclador, traient l'aigua sobrant, perquè l'important quan preparem un còctel és que tot estigui molt fred, molt ben fusionat, però que no sigui gens aigualit. I comencem per aquest ingredient, per l'angostura, sempre es va de menys a més. L'angostura, calculant que preparem 2 copes. Això poden fer servir algun got petit com a referència. Aquest còctel porta parts iguals de cada ingredient. O sigui que si agafem a casa un got de xupito, es pot servir per tenir una referència i quedin les mesures el més iguals possible. I ara us ensenyaré la meva manera de barrejar-ho, que és algo molt clàssic, que és tirar el còctel. Com feia el mestre Jerry Thomas, que va ser el barman que per primera vegada va publicar un manual per al barman de receptes de còctels. Ho barregem bé. Aquí el truco és perquè si no volen que sigui massa fort, és barrejar-ho bastant i d'aquesta manera quedar més fred i serà més fàcil de prendre. Bueno, ja ho tenim preparat. No excessivament perquè si no quedaria molt aigualit i tampoc us interessa. Interessa que sigui un gust així interessant i... El decorarem amb 2 cireres i bueno, ja veuran, és un còctel que és semi, pot agradar al que li agrada les begudes dolces i seques, és un còctel una mica a gust de tothom. I aquí ho tenen. Salut, amics de VilaWeb.